Evidentment, el que va passar ahir al Congrés dels Diputats és lamentable i d'una greu irresponsabilitat per part del Partit Socialista i especialment per part del PSC. Quan parlo de que nosaltres som l'única coalició que té les mans lliures per defensar els serveis públics i l'estat de benestar, és perquè ho hem fet sempre, en època de crisi i abans de l'època de crisi. Nosaltres hem estat una força política responsable, els ajuntaments, el Parlament i el Congrés. Nosaltres farem un front comú a Madrid per reclamar els diners que són de Catalunya, evidentment, i perquè això també forma part de la defensa dels serveis públics. Però avui, Convergència i Unió, aquesta moció li serveix per tirar una cortina de fum a la seva campanya, que està basada precisament en excusar tota la responsabilitat a Madrid. Avui, Convergència i Unió és corresponsable del dèficit que avui té arreu de l'Estat i també perjudica a Catalunya, perquè el senyor Duran, mentre avui estaven parlant encara del fons de competitivitat, tornava a reclamar deduccions fiscals als sectors econòmics més potents del país.